fonètica. I en l'aplicació de la fonètica en els mitjans de comunicació orals. Ha participat en una quantitat impressionant de projectes nacionals i internacionals relacionats amb la prosòdia i amb les tecnologies de la parla. Ha format part de la xarxa temàtica europea Speech Communication Sciences. Ha col·laborat en projectes relacionats amb institucions acadèmiques com la RAE. Ha treballat en creació de corpus com el BILE o el CREA, el corpus de referència de l'espanyol actual. I pel que fa a les seves publicacions, doncs, podem triar quantes vulguem. És coautora del manual La expressió oral, del llibre d'exercicis pràctiques de fonètica, és coeditora del llibre Los sistemas de diálogo, i entre els seus treballs relacionats amb la prosòdia, a mi m'agrada especialment, això és qüestió de preferència personal, l'article de 2008 sobre anàlisis estadístics de los paràmetres relacionats amb el grup d'entonació. Avui parlarà de l'accent, de la paraula al discurs. Doncs no vull fer spoilers, només us puc dir que, com sempre, ens convencerà amb la força dels fets i de les dades. Doncs, Maria, moltes gràcies per acceptar actuar com a ponent convidada i ara tens una hora i mitja de temps per explicar-nos quin és el resultat de les teves últimes recerques. Val, jo, moltes gràcies, Paolo. Jo, bueno, m'he quedat una mica sorpresa quan m'heu posat una hora i mitja perquè havíem parlat i havien dit, bueno, una hora més o menys, però vaig... sé que tinc més temps posat, i ja està, no passa res. T'hem posat una hora i mitja, una hora i mitja per prudents. Sobre la marxa. Paolo, sobre la marxa, és igual. Veus, ja faig més o menys. Jo volia, abans de tot, agrair a l'organització i sobretot a tu, Paolo, haver-me invitat a donar aquesta ponència, més que res perquè així he tornat a una mica als orígens, no? El tema de l'accent que vam començar en col·laboració amb col·legues del grup de fonètica del Departament de Filologia Espanyola a la Universitat Autònoma de Barcelona i que presentaré breument aquí. Llavors, això m'ha obligat una mica, jo que sempre dic la parla espontània és el que s'ha d'analitzar, a arribar al que aquí he anomenat discurs i fem una trajectòria començant per l'accent a la paraula, que és sobretot el que està estudiat, i acabant amb no gaires conclusions, la veritat, acabant amb més preguntes que conclusions sobre el que és parla espontània. Després també, perdoneu-me pel meu català, dic com el Jonàs, és a dir, sobretot ensenyo castellà i tota la docència la dono en castellà, llavors serà una mica difícil perquè aquí vaig passant del castellà al català i jo sempre dic a la meva família que aquí es nota on no som bilingües 100%, perquè quan passo al castellà em quedo en el castellà i quan passo al català em quedo al català. Val? Dit això, m'agrada començar amb els clàssics. Abans la Clàudia deia que també a ella li agradava tirar enrere i veure què passa. Potser no tira tan enrere com jo, perquè, clar, evidentment, acabo amb la gramàtica castellana del segle XV, de l'Antonio Nebrija, on ja ens diu que, dice... Tiene también la sílaba altura y basura, porque de las sílabas unas se pronuncian altas y otras baixas, lo cual está en razón del acento. I això ho tracta en el capítol 2, que evidentment passarem una mica per sobre, però sí que m'agradaria que us fixeu a la part del principi que diu «y así el que habla, porque alza unas sílabas y abaixa otras, en alguna manera canta». I aquest «canta» per nosaltres és que justament el Nebrija està relacionant l'accent amb l'altura tonal. Val? Del Nebrija ens anem ja al segle XIX i he agafat la gramàtica de Bello, no per res, sinó perquè el meu primer professor de fonètica, que va ser l'Emilio Alarcos Llorach, sempre deia que Saussure era la sabatilla de la lingüística i Bello, la de la llengua espanyola. I, per tant, a més, en la gramàtica de Bello, si li feu una ullada, hi ha una definició molt clara del que és l'accent per ell. A part de que al principi comença a dir que pel silabeo hem de tenir en compte la quantitat de les vocals, a l'última part
Diu, el acento consiste en una levísima prolongación de la vocal que se acentúa acompañada de una ligera elevación del tono. Doncs pel vello, l'accent està relacionat amb la durada i amb el to. Després ja ens anem ja al segle XX, agafo el que diu l'esbozo de la nova gramàtica, però en realitat tots sabem que és una reflexió del Navarro Tomàs, que ja al 1918 va proclamar que l'accent en espanyol era l'accent d'intensitat. Després també en un article que té de 1925 també ho torna a dir. I el discurs d'ingrés a l'acadèmia, que anava sobre l'accent a la llengua castellana, no era ben bé l'accent en una síl·laba tònica, però que fa referència també a aquest accent i diu que és l'accent d'intensitat. Per tant, el que surt a l'esbozo és una reflexió del que ja deia Navarro Tomàs, però a més en l'esbozo es diu que tono e intensidad desempeña una función fonológica que consiste en poner de relieve determinada o determinadas sílabas en contraste con las demás que las preceden o las siguen. I també ens diu que el nostre oïda és més sensible al que és tonalitat que al que és intensitat, perquè a la tonalitat hi ha moltes funcions del llenguatge associades a aquesta diferència tonal, mentre que, podem estar d'acord o no, a la intensitat només hi ha el contrast entre síl·labes tòniques i síl·labes àtones. Per tant, el que tenim aquí és que l'accent està relacionat, segons l'esbozo, amb el to i a la intensitat. I ja ens anem a la gramàtica actual, on diu que, evidentment, acústicament, l'accent va relacionat amb tres paràmetres prosòdics a l'articulació de la vocal, que són el to, la durada i la intensitat, i en cap cas diu si el to és més important, malgrat que tot el que hem repassat fins ara dels clàssics, que més que res no, era més aviat d'oïda, sobretot l'important o el que sempre està present és el to. Val? Llavors, comencem amb els treballs de l'accent a la paraula. Aniré molt ràpid perquè ja sabeu que no hi ha unanimitat entre quins paràmetres acústics. Sí, hi ha tres paràmetres, però quin és el més important? Llavors, tenim treballs on es diu que el més important és l'F0 o és el to. Altres que ens diuen que el més important és la durada. Altres, com el Navarro Tomàs que acabem de mencionar, diu que és la intensitat. I després he posat també treballs que, bueno, sabia que hauríeu d'estar aquí, però a part d'això, que tracten també altres paràmetres com poden ser la configuració espectral, tot i que els resultats assenyalen que la configuració espectral, almenys en espanyol, no és important. Si no hi ha unanimitat des del punt de vista acústic, què passa des del punt de vista perceptiu? Llavors, des del punt de vista perceptiu, sobretot els treballs apunten a que el més important és l'F0. Si bé és veritat que hi ha treballs com el de Llister, Machuca, Mota, que repassaré breument aquí perquè veieu els resultats específics de cada part, indiquen que no és el més important, l'F0. També hi ha altres treballs que indiquen que l'F0 no és important, sinó que el que és important és la durada i la intensitat i van encara més enllà i en els estímuls que hi ha de mama, mamà, mi, la intensitat sembla que està més associada al timbre vocàlic d'una vocal tancada, mentre que la durada està associada al d'una vocal oberta. Què passa? Us poso tots aquests treballs, però és que aniré ràpidament perquè hi ha moltes dades i només em fixaré en el més interessant per la presentació d'avui. Llavors, en aquests treballs vam partir de paraules trisil·làbiques amb un accent a la primera, a la segona i a la tercera síl·laba. De fet, són les paraules que tenim aquí. Són 8 paraules, 4 paraules eren sense sentit i 4 amb sentit perquè pensaven que l'accés lèxic era important per determinar quina era la síl·laba tònica. L'estructura sil·làbica és igual en tots els casos. I vam gravar el mateix informant, el mateix subjecte, va repetir 10 vegades
perquè el que volíem era relacionar la part acústica amb la perceptiva. És a dir, l'objectiu real d'aquests articles és perceptiu, però sempre partíem d'una base acústica. Val? Llavors, el que feien era, d'aquestes 10 repeticions que teníem d'un mateix parlant, el que feien era analitzar la freqüència fonamental en 3 punts per després obtenir els valors mitjans de F0 a cadascuna de les vocals, la durada, evidentment, ja obtenien el valor mitjà, i la intensitat, el que fèiem era analitzar 5 punts perquè hi havia més diferències, més recorregut a la intensitat, més canvis d'intensitat, i per tant, per obtenir els valors mitjans d'aquests 5 punts. Bé, què feien després? Això ens servia com estímuls de base. Val? Teníem estímuls on no hi havia cap desplaçament, sinó que el que tenien en l'estímul base era un patró determinat, per exemple, tenien un patró d'una esdrúixola amb els valors de F0, durada, intensitat d'una esdrúixola, però després tenien els estímuls amb desplaçament. És a dir, desplaçament a poc. Primer desplaçaven un paràmetre, després desplaçaven un altre, després desplaçaven un altre, després la combinació de 2 paràmetres i al final teníem la combinació de 3 paràmetres. Val? De manera que, per exemple, si partíem, si l'estímul base era la paraula número, llavors teníem aquest estímul base amb els valors mitjans de les 10 repeticions de F0, de durada i d'intensitat. Això era l'estímul base. I sobre l'estímul base el que feien era, doncs, a número, patró esdrúixol, li posaven l'F0 d'un patró pla. Després la durada i després la intensitat. Després posaven F0 i durada, F0 intensitat, durada i intensitat, i així fins tenia els 3 paràmetres, de manera que tenien 8 estímuls de percepció per cada paraula. No sé si s'entén això. Ho dic perquè abans, quan estàveu fent presentacions, de vegades la veu marxava, si passa alguna cosa d'aquestes o hi ha algun dubte del que estic explicant, sisplau, pareu-me i ho explico d'una altra manera i ja està. Val? Aquí teniu, només sentirem, i no sé si el sentirem, bueno, m'agradaria que sentiu els de F0 i els de durada i d'intensitat, perquè de F0 sí que apreciareu una miqueta el canvi, però de durada i d'intensitat, malgrat estar el canvi fet, no s'aprecia tant. Eh? Aquí teniu, per exemple, un segment del parlant. Nulivo. Aquí teniu quan en aquest segment el que feien era agafar i posar els valors mitjans d'aquest patró. Ai, acabo de perdre-la. Nulivo. I aquí tenim el mateix patró de Nulivo, però amb la F0, si ho veieu aquí i ho compareu amb les anteriors, la F0 modificada d'una aguda, en aquest cas. Val? Nulivo. D'acord? Però aquí teniu intensitat i aquí teniu durada. I si us fixeu, aquí està amb la intensitat, seria... Limite. Vale? Hauríeu de sentir limite per la intensitat, perquè aquí està el patró alterat respecte al d'aquí. Limite. Val? Que és limite. Bé, passa el mateix amb la durada. L'únic que us volia mostrar aquí és que és això. O sigui, ho fem primer la F0, després la durada, després de la intensitat i després en combinació fins que tinguem les 3 combinacions dels 3 paràmetres que estan relacionats amb l'accent. Val? Llavors, portem a terme un test de percepció on primer hi ha estímuls, són els subjectes, 20 estudiants de la Universitat Autònoma de Barcelona en aquella època, i el que feien era identificar, es posava la paraula i els havien d'identificar si era una paraula esdrúixola, una plana o una aguda. I després hi havia una segona prova on s'identificava si aquell patró era igual a un patró d'una esdrúixola o era igual a un patró d'una plana o a un patró d'una aguda. Val? Ara, pel resultat, ho entendreu. Aquí seria la prova d'identificació, la prova 1 d'identificació de l'accent, i aquí tenim els paràmetres aïlladament. Val? Aquí seria identificar una esdrúixola amb un patró de F0 d'una plana, aquí seria una esdrúixola amb un patró de F0 de durada d'una plana i aquí seria una esdrúixola
amb un patró d'intensitat d'una plana. I aquí el mateix, però d'una aguda. És a dir, l'estímul base és d'una esdrúixola i es canvia perquè sigui plana, o l'estímul base és d'una plana i es canvia perquè sigui aguda. Val? Llavors, si veieu els colors que hi ha aquí, podeu observar que a la F0, més o menys, no és ben bé un 50%, però hi ha molts subjectes que han sentit que era una esdrúixola i molts subjectes que han sentit que era una plana, en aquest cas, o una aguda, en aquest cas, que és la part groga. Però quan el que estem modificant és tan sols la durada i tan sols la intensitat, fixeu-vos que el paràmetre és esdrúixola, o el subjecte se'l reconeixen com una esdrúixola, el paràmetre aquí el reconeixen com una plana, és a dir, amb el patró de l'estímul base, que és el mateix que passa aquí més amb la intensitat. En la intensitat tenim fins i tot més tant per cent de subjectes que identifiquen encara, amb el canvi de la intensitat, identifiquen encara el patró accentual original de l'estímul base. Val? Quan combinem dos paràmetres, és a dir, durada-intensitat, F0 durada, F0 intensitat, veiem que si la combinació és de durada i d'intensitat, seguim percebint els patrons de l'estímul base, no els patrons alterats. És a dir, aquí els subjectes percebeixen quasi un tant per cent molt alt d'una esdrúixola i aquí un tant per cent molt alt d'una plana. Val? Per tant, estan percebint el patró de l'estímul base. Mentre que aquí, quan ja tenim F0 i durada, fixeu-vos que aquí estan percebint una plana quan l'estímul base és una esdrúixola. Val? I aquí estan percebint una aguda quan l'estímul base és una plana. I el mateix passa amb percentatges diferents, evidentment, però el mateix passa quan la combinació és de F0 i d'intensitat. Evidentment, quan tenim la combinació dels tres paràmetres, no s'ha de dir res, és a dir, sempre s'està percebint el patró alterat, és a dir, s'està percebint un patró d'una plana o un patró d'una aguda. Què passa en la prova de discriminació? Que estem dient, bé, el que està sentint és igual a una esdrúixola o és igual a una plana? O en el cas del patró d'una plana que passa una aguda, és igual a una plana o és igual a una aguda? Doncs si us fixeu, que aquí és molt més fàcil d'identificar, teniu que quan tenim la F0, diguéssim que la meitat és diferent i la meitat és igual. És a dir, no hi ha una unanimitat, hi ha subjectes que percebeixen el patró original i hi ha subjectes que percebeixen el patró alterat. Mentre que, si és durada i intensitat, està clar. És a dir, sempre senten el patró igual al patró de l'estímul base. És a dir, aquí, en aquesta part d'aquí, senten una esdrúixola i en aquesta part d'aquí senten una plana. Val? Aquí senten sent igual a una plana i aquí igual a una aguda. Val? Sempre que és un paràmetre. Quan el que resulta són dos paràmetres, si el que tenim en compte és la durada i la intensitat, fixeu-vos que són iguals a una esdrúixola. Val? Llavors, quan el que tenim és l'F0 més la durada o l'F0 més la intensitat, el que tenim, si ho veieu que ara és com groc, és diferent a una esdrúixola. Igual que passa aquí també, és diferent a una esdrúixola. I amb la plana passaria el mateix. És a dir, que quan estem combinant dos paràmetres i un d'ells és l'F0, el que percebim és el patró alterat, no el patró original. Mentre que quan és durada i intensitat, el que estem percebent és la igualtat amb el patró de l'estímul base. Quan, evidentment, quan tenim els tres paràmetres, passa com abans, no? Que la identificació del patró alterat és més alt que la identificació del patró de l'estímul base. Llavors, conclusions molt ràpides. Els estímuls que tenen el patró, el valor mitjà
del patró accentual original es percebeixen quasi al 100% amb aquell patró. Però els que tenen un patró accentual alterat necessiten més d'un paràmetre per identificar correctament el canvi de patró. Val? Hem vist que les formes sense sentit, he anat molt ràpid, però si després si hi ha preguntes ho podem veure, les formes sense sentit, les paraules que no tenen sentit, tenen els mateixos resultats que les que tenen sentit, el que passa que amb un percentatge una miqueta més baix. Val? El que hem vist també és que la F0 per si sola no ajuda a identificar el patró, mentre que el patró que s'està alterant, mentre que la F0 en combinació amb una durada i amb una intensitat ja té un percentatge alt, un percentatge elevat de la identificació del patró que s'està modificant. Llavors vam pensar, val, com que a les oracions el que passa és que l'accent es desplaça a la síl·laba següent, que hi ha molts articles que ens indiquen que no hi ha una alineació entre l'elevació tonal i l'accent lèxic. Llavors, què passa en el context oracional quan justament hi ha un desplaçament accentual? I és quan vam començar a analitzar l'accent a la frase, amb molts problemes. I de fet, va ser una investigació molt llarga, de quasi 5 anys, de 4 persones treballant, no deixant-lo, però que sempre ens sorgia com preguntes que ens feien amb nosaltres mateixes, no? O mateixos. Llavors comencem amb una cita de la de Foguet, que ens sembla molt interessant, perquè diu, val, totes les paraules en aïlladament tenen accent lèxic. Però quan aquestes paraules estan dins d'un context oracional determinat, aquests accents lèxics no es poden articular com a accents lèxics dins del context oracional perquè, diu, no sonaria bé, no seria agradable i, a més, difícilment seria entendible el seu significat. Val? També hi ha altres articles relacionats amb això, que diu, per exemple, el de Canellada i Madsen, que tots coneixem, diu, cuando la palabra forma parte de una oración, estos rasgos muestran un comportamiento diferente. I també he posat aquí 2 articles, el de Dorta, que és més actual, i el de Garrido Talter, justament, però hi ha un munt d'articles, que era el que us deia, on no hi ha una associació entre el que és accent lèxic i elevació tonal. Val? Llavors, el que vam fer, els objectius d'aquest article tornen a ser objectius perceptius, però a mi el que més m'agrada d'aquest article, i és sobretot el que presentaré aquí perquè és molt interessant, és saber què passa quan els estímuls no estan identificats de forma correcta. És a dir, el que vam fer a posteriori, després de fer el test de percepció, és bé, ara tenim els estímuls que s'han identificat correctament i tenim els estímuls que no s'han pogut identificar correctament, anem a analitzar acústicament aquestes dades i què és el que està passant amb els paràmetres de F0, d'intensitat o d'amplitud i de durada. Llavors, vam fer servir les mateixes paraules que les teniu aquí amb sentit, però per no posar una altra transparència més, també les tindríem sense sentit, en comptes de calcules el límit mal, tindríem calcules el nulibo mal, per exemple. Val? Sempre tenien la mateixa estructura accentual perquè així neutralitzaven una mica la influència que pot haver sobre la paraula que ens interessava, que és la paraula target que dic aquí. I el que vam fer és que aquestes oracions i aquestes paraules aïllades les van gravar 6 parlants natius de l'espanyol amb 3 estímuls diferents. Val? De manera, no us fixeu, això és més aviat per mi per explicar-lo i per després que el tingueu en compte en els resultats, però us ho explico ràpidament perquè és molt fàcil d'entendre. Primer, les paraules estaven en aquestes frases que us deia abans, val? Es gravaven així. Es gravaven també aïlladament, però aquestes paraules aïlladament s'insertaven dins d'una frase marc. I després el que feien era extreure les paraules del context oracional original i posar-les dins de la frase marc. Val? Ara les sentirem com a exemple. No limite los tabiques. Aquesta era aïllada. Limite.
Però després l'aïllada es ficava en una frase Marc. Limité. Ai, no, perdoneu. Ha dicho. Limité. Y se ha ido. Val? I després, per últim, era aquella que extreien del context oracional i la ficaven dins d'una frase Marc, com ho fèiem amb les paraules aïllades. Ha dicho. Limité. Y se ha ido. Val? Llavors, què fèiem? Pues 144 estímuls per cada paraula de les que teníem, que eren 24, i per aquestes situacions, he posat situació perquè en realitat són situacions de gravació. Val? I passaven aquests estímuls, vam passar a 29 parlants de Costa Rica i a 19 parlants d'espanyol peninsular. Aquí només posaré les dades d'espanyol peninsular, si bé és veritat que els de Costa Rica tenen més o menys els mateixos resultats, però era una mica per no barrejar els resultats. Val? Aquí està la prova de percepció, que la passaven amb una eina que es deia Labwistic, que no és una eina d'ús gratuït, però que si coneixeu, per exemple, Fulerpa, que és gratuïta, més o menys era el mateix, val? Sentien de manera aleatòria aquests estímuls que estem dient, unes vegades en un context oracional original, altres vegades dins de la frase Marc, unes vegades era la paraula aïllada dins de la frase Marc i les altres era la paraula estreta del context original dins de la frase Marc. I llavors posaven la paraula perquè sabessin en quina paraula s'havien de fixar i posaven, bueno, doncs si l'accent estava a la primera síl·laba, si la síl·laba tònica de la paraula era la primera síl·laba, a la segona o a la tercera síl·laba, o l'última síl·laba. I aquí teniu els resultats. Fixeu-vos, aquestes són paraules amb sentit, no val la pena, perquè ja es veu, comentar això, és a dir, sempre que teníem les paraules aïllades insertes dins d'una frase Marc, tenien un 90% de percepció d'identificació correcta. Sempre que teníem les paraules dins del context original, també tenien un 90% d'identificació correcta, però quan extreiem, lògic també, i ens ho esperem, és a dir, quan extreus la paraula del context original i la poses dins d'una frase Marc, doncs teníem ja identificacions correctes del 79% per les proparoxítones o esdrúixoles, 66 i 49. En les paraules sense sentit passava, tenien el mateix comportament. Llavors és aquí el que més, que us deia abans, el que més m'agrada, perquè vam dir, bueno, anem a veure quin patró han sentit. Fixeu-vos que una esdrúixola, doncs, més o menys un 50% era pla i un 50% el percebien com un patró agut. En una plana, més com un patró agut que com un patró esdrúixol, però en una aguda sempre es percebia, o quasi sempre, només un 9,4% es percebia com planes i un 90,6% com esdrúixola. Llavors vam pensar, bueno, doncs anem a fer una cosa, anem a veure les identificacions correctes i les incorrectes de les paraules PECO, és a dir, per això us deia que PECO no era important, sinó per explicar-ho jo després, de les paraules que eren extretes del seu context original i posades dins d'una frase Marc. I calculaven la F0, la durada i l'amplitud, però no en valors absoluts, sinó que després feien una proporció respecte a la paraula target, val? És a dir, el que veureu aquí és la proporció de la durada de la vocal respecte a la durada de la paraula, la de la F0 de la vocal respecte a la F0 de la paraula i la de la proporció de l'amplitud de la vocal respecte a l'amplitud de la paraula. Llavors, comencem amb la durada. Fixeu-vos que amb la durada, aquí tenim identificació correcta frente a identificació incorrecta i encara que veieu que hi ha alguna diferència per aquí, per la segona vocal, que és àtona, les diferències no eren significatives en quant a la durada en una esdrúixola. Però sí que eren significatives en quant a les planes, perquè fixeu-vos, aquí, evidentment, tenim la tònica, que seria aquesta d'aquí, amb una durada més gran que les altres, però quan la identificació és incorrecta perquè la durada no és l'adequada respecte als estímuls que s'han identificat correctament. El mateix passa amb les agudes, és a dir, l'aguda tindríem la vocal tònica, la durada de la vocal tònica seria aquesta,
però la identificació incorrecta, la durada de la vocal tònica respecte a la vocal precedent àtona anterior, evidentment no guarda la mateixa relació. Què passa amb la F0? Fixeu-vos que amb la F0, encara que estiguem la vocal tònica està aquí, la F0 que surt és evidentment d'un desplaçament, és a dir, l'elevació de la F0 està sobretot a la vocal postònica, val? Què passa? Doncs que en la identificació correcta, la diferència entre la tònica i la postònica no és tan gran com en els que hem apreciat com a identificació incorrecta. En la plana, doncs passa el mateix, és a dir, la vocal tònica en aquest cas seria aquesta segona, però l'elevació de la F0 està en la tercera síl·laba. Què passa? Que aquí també està en la tercera síl·laba, però la diferència entre la tònica i la postònica, que és la que agafa l'elevació tonal, no és la mateixa en la identificació correcta que la incorrecta i, de fet, si veieu l'anàlisi estadístic, surt significatiu. Val? Què passa en les agudes? En les agudes, recordeu que les agudes era un 90% d'identificació d'esdrúixola? Doncs aquí veiem per què. És a dir, ai, perdoneu que aquí no està identificació correcta, però és igual que abans, aquesta seria la identificació correcta. Aquí tenim, clar, està tallada, és a dir, està agafada del seu context original. Per tant, si hi havia desplaçament, aquest desplaçament s'ha tallat. Per tant, la vocal, la primera vocal en aquest cas, és la que té més gran, la més elevació de F0. Què passa en les identificacions incorrectes? Que torna a ser la primera, però amb molta diferència respecte a les identificacions correctes. Què passa amb l'amplitud? Amb l'amplitud tenim diferències en les esdrúixoles, encara que, com deien abans amb la Clàudia, poquetes, és veritat, però aquestes poquetes donen diferències significatives en les esdrúixoles en quant a l'amplitud. No així en les planes i no així en les agudes. Val? Llavors, conclusions també molt ràpides. Esdrúixoles identificades incorrectament, planes identificades incorrectament i agudes identificades incorrectament, necessitem una relació de dos paràmetres per saber que aquesta identificació és incorrecta. Val? En tots els casos està present F0, però en alguns casos, com l'esdrúixola, també necessitem l'amplitud i en altres casos, com les planes i les agudes, necessitem també la durada. Val? Llavors, sempre cal considerar més d'un paràmetre acústic per la identificació de l'accent, perquè justament això és l'estudi acústic que ve d'un estudi perceptiu, d'una identificació, de la comparació d'una identificació correcta i incorrecta, d'un estudi perceptiu, i el que us deia, no? Que en totes les combinacions està la F0 i que la combinació depèn del patró accentuat. Vale. I ara anem a fixar-nos una miqueta més amb el que és l'accent al discurs. El discurs aquí anomenat com a parla espontània, val? Que és el treball que he fet en solitari, que no he hagut de discutir amb ningú, sinó amb mi mateixa. Bé, hi ha molt pocs casos de fet, jo he trobat molt poquets, no estic dient que no hi hagi, potser he fet un rastreig bibliogràfic poc correcte, però jo crec que no he trobat més casos i creieu-me que he rastrejat bibliogràficament molta bibliografia. Hi ha un article de Mora et Alterum que van passant, hi ha un estudi comparatiu de percepció de subjectes francòfons i projectes hispanòfons, com ells diuen, i troben que els francòfons percebeixen l'accent un 87,4% i els espanyols, que eren de Venezuela, un 89,5%, que no hi havia molta diferència, però sí que és representatiu l'anàlisi dels errors. L'anàlisi dels errors ens diuen que els francòfons, quan no percebeixen aquest accent, és perquè hi ha un desplaçament cap a la dreta i els hispanòfons és cap a l'esquerra. També hi ha un article molt interessant, de veritat, com a article d'estiu està molt bé, perquè a mi almenys m'ha agradat molt, no el coneixia, del Ortiz Lira, de Héctor Ortiz Lira, on diu que s'ha de diferenciar en l'anàlisi de l'accent en la parla espontània,
s'ha de diferenciar el que és prominència o el que diu com a estatus fonètic i el que és la relació entre accent lèxic i accent contextual que ell diu que té un estatus fonològic. ¿Vale? I ens diu, el acento léxico és un potencial acento contextual, però no totes les síl·labes portadores d'acento léxico se realitzaran com a accentos contextuals. De fet, ell va analitzar 3.662 grups d'entonació i va veure que en el 91,55% dels casos l'accent nuclear estava a l'última paraula del grup d'entonació. Bé, llavors, el primer problema que vaig tenir aquí quan vols analitzar l'anàlisi de l'accent a la parla espontània és quin corpus agafo, no? Llavors, abans el Paolo mencionava el corpus de Wille, vaig agafar el corpus de Wille. El corpus de Wille és un subcorpus del corpus Ahumada, un corpus que sí, està gravat per fonètica judicial o fonètica forense. D'aquest corpus nosaltres vam agafar 30 homes, i havia una gravació, per això vaig agafar aquesta parla espontània, perquè era una gravació d'un minut en tres sessions diferents del mateix parlant. Val? Nosaltres ja per Wille, per diferents projectes de Wille 1, Wille 2, Wille Prosodia, etcètera, etcètera, vam segmentar i etiquetar aquest corpus, amb la qual una de les segmentacions eren vocals tòniques i vocals àtones. Però deixeu-me dir vocals tòniques i àtones des del punt de vista de accent lèxic, no des del punt de vista de realment és una tònica, estic realment parlant d'una tònica. I bueno, totes les explicacions estan en aquest article que vam presentar al Congrés de Subsídia en Màlaga el 2019. Bé, llavors, quan vaig extreure totes les dades de F0, d'intensitat i de durada, tenia 28.518 casos de vocals. Val? Llavors, això va ser després de netejar tota la base de dades que tenia. Què vol dir netejar tota la base de dades que tenia? Clar, no ens oblidem que es parla espontània. Per tant, com a parla espontània que té, abans la Pilar deia, les disfluències. Doncs aquí hi havia molts allargaments. Allargaments de què? De consonants, però aquestes no en feien res, però les de vocals sí. Llavors vaig determinar, perquè en el projecte Emulando ho vam fer així també, de per sobre de 150 mil·lisegons considerar que era un allargament. Tot i que jo sabia que hi havia casos, que alguna vegada ho he dit, de vocals que duraven menys i que eren allargaments també perquè tenien a part una intensitat molt elevada o perquè tenien també una durada molt elevada. Però, evidentment, com que tenia 28.000 casos, doncs alguna s'havia d'escapar quan no ho feia manualment, sinó que automàticament. Val? Llavors, vaig treure totes les vocals que estaven abans de pausa precisament per l'allargament típic de les vocals prepausals en espanyol. Vaig treure totes les vocals on la F0 era ensordida, per exemple, les que estaven no abans de pausa, que aquestes ja eren ensordides moltes vegades, sinó les que estaven, les que precedien aquestes vocals apostòniques, ui, postòniques, perdoneu, prepausals. Val? Després també vaig mirar, vaig fer els primers anàlisis i deia, no pot ser que surti això de F0, i, clar, després mirant el senyal, la mostra de parla, que vaig mirar molt per fer la neteja de base de dades, vaig veure que per sobre d'uns 180 més o menys es considerava èmfasi d'aquella vocal. I com era una vocal emfàtica, evidentment la F0 era molt més elevada, la intensitat era molt més elevada i la durada, en alguns casos també, no sempre. Val? Llavors els vaig posar el límit de 180 hercis, i que estem parlant, si haguéssim parlat de parlants femenins no ho hagués fet, però de parlants masculins sí. De fet, jo crec que sempre ho dic, però i no tinc temps mai de fer-ho i crec que és molt fàcil de fer. És a dir, de mirar com afecta l'èmfasi. Després a la tarda tenim una comunicació de la Dolors i de l'Agnès, i a veure si posen una miqueta de llum sobre això, no? Com afecta, quan considerem èmfasi, igual que quan considerem allargament. Hauríem de fer un petit experiment justament de percepció per saber a partir de quina freqüència els subjectes percebeixen allargament d'una vocal i percebeixen èmfasi.
Després, com que la parla espontània té una intensitat mitjana de 60 dB o de 60 decibelis, el que vaig fer és que vaig considerar no prou audibles les de 40 decibelis cap avall. Val? Total, que el que teniu aquí són els histogrames per veure totes les dades i més que res per confirmar-vos tot el que us he estat dient fins ara. No? La F0, per exemple, no passa de 180, però fixeu-vos que hi ha molts pocs casos a partir de 140, més o menys. Després, la durada doncs, no passa de 150, però fixeu-vos que també hi ha molt pocs casos. Val? I després teniu l'amplitud, que no baixava de 40, però fixeu-vos que hi ha molt pocs casos i que justament entre 60 i 70 està de bés, està la majoria dels casos. Llavors, vaig aplicar un model mixta, on ja sabeu que hem de posar diferents models i el coeficient d'Aikake ens diu quin d'aquests models és el millor model, val? Perquè dona un valor, aquest coeficient és el més baix. Llavors, ho vaig fer automàticament i ho vaig fer manualment. Ja sabeu que en R es pot fer manual i automàticament i vaig tenir el mateix resultat. I era que, aquí us poso la F0, però passa amb la durada i passa amb la intensitat, que el millor model era amb el segmento vocal. Què hi havia amb aquest segmento vocal? Doncs hi havia vocal per vocal amb àtona, postònica i tònica. Perdoneu, perquè m'he deixat de dir-vos que, a més, en Vile el que vaig fer és, com que estem a la parla espontània i ja vam veure que en el context oracional hi havia desplaçaments accentuals, el que vaig fer és anotar les postòniques. És a dir, les postòniques no les vaig posar en el mateix grup que l'àtona, que era el que hauria d'estar si hagués tret la base de dades automàticament, tal com estava anotat en Vile, val? Perquè les postòniques estaven anotades com a àtones, evidentment. Bé, llavors el que teniu aquí és l'anàlisi estadístic, però amb escala logarítmica. Val? Els valors els vaig passar amb escala logarítmica, era com una mena de normalització. Però el que teniu aquí ja són els valors mitjans de F0, durada i intensitat. No he posat els de l'escala logarítmica, evidentment, perquè si no, no serien capaços d'interpretar-los. I llavors aquí teniu 8.560 casos d'A, 3.000 més o menys de tònica, 2.000 i pico de postònica i 2.900 de tònica. El que vull dir-vos és que hi ha prou casos per veure què està passant. Val? Quan teniu en groc ressaltat, i aquí també, vol dir que malgrat que la durada surt significativa, quan fas un post-hoc no surt tota la àtona, és diferent de la postònica i de la tònica, però entre la postònica i la tònica no hi ha diferències significatives. Val? Això, els que heu fet aquest tipus d'anàlisis, sempre necessitem un anàlisi post-hoc per saber si tots els grups són significatius amb tots els grups. I el mateix passa aquí en l'amplitud. L'amplitud surt significativa, però quan després fas un post-hoc veus que aquesta tònica i aquesta àtona no es diferencien. Val? El mateix passa amb la E, hi ha un número de casos elevats, surt tot significatiu, però en realitat quan fem un post-hoc, la intensitat o l'amplitud no és significativa, la postònica i l'àtona. El mateix passa amb la O, hi ha molts casos també, tot surt significatiu, però fixeu-vos que la durada entre postònica i tònica, quan fem un post-hoc, no és significativa. I ara venim ja a la vocal I i a la vocal U. La vocal I i la U, com deien abans en algun dels comentaris, són les menys freqüents en espanyol, però malgrat aquesta baixa freqüència tenim prou casos com per veure el seu comportament. Què passa aquí amb la I? Que surt tot significatiu, el mateix que passava abans amb la A, la E i la O, però que quan fem una anàlisi post-hoc, el que passa és que ni la F0 diferencia els tres tipus de vocal, ni la durada ni la intensitat. I a la U
passa més o menys el mateix. Les postòniques només tenim 109 casos, però sabem que per fer un anàlisi estadístic hi ha de sobre amb aquests 109 casos. I passa el mateix. Quan fem un postoc, malgrat és significatiu en alguns casos, aquí no hi ha diferència en un postoc. Val? Conclusions ràpides d'aquesta part. Tenim que sembla ser que la A, la E i la O sempre hi ha una diferència de F0 entre la àtona tònica i postònica. Per tant, en compte amb això, perquè sempre havíem posat la postònica dins d'una àtona, cosa que estem fent malament, en principi, perquè l'hauríem de separar, perquè ja veieu que hi ha diferències significatives, sobretot en aquestes tres vocals. Diferències de durada no són sistemàtiques, de fet, només les diferències de durada les hem vistes a la E, i les diferències d'amplitud tampoc són sistemàtiques, de fet, només les hem vistes a la O. Val? Llavors, la meva pregunta posterior, després de fer això, dic, i ara què? Llavors, hi ha una manera en R de saber que la variable aleatòria en els models mixtes, que en aquest cas serà el parlant, quan explica aquestes dades. I teníem un 53% dels casos en què la variable aleatòria explicava aquest comportament de les dades. I vaig pensar, bueno, doncs anem a mirar què passa amb els parlants. Val? Bé, aquí teniu un diagrama de barres del que passa amb la F0, del que passa amb la durada, del que passa amb la intensitat. Vaig ràpid perquè en realitat és simplement perquè veieu el que hem tingut en compte, que el que hem tingut en compte és agafar cada parlant dels 30 parlants i veure amb una nova, perquè aquí ara ja no necessitaven normalització perquè era el parlant amb si mateix, val? Veure amb una nova què passava per cadascuna de les vocals. I aquest comportament numèric de la nova el passava a no numèric, a categories, val? Ara us ho explicaré, és molt fàcil d'entendre. És a dir, jo feia una nova amb un parlant, ho feia amb tots els parlants, de la F0 en totes les vocals, tenint en compte la posició àtona, tònica i postònica. I veia si la àtona era diferent a la tònica, o sigui, veure què passava, perquè això és què passava en els 30 parlants. De vegades la àtona era diferent a la tònica, però no hi havia diferències amb la postònica. O no havia cap diferència. O la postònica estava en el grup de les àtones i era diferent de la tònica. O la postònica estava en el grup de la tònica o era diferent de les àtones. Llavors, em va semblar un estudi que jo mateixa em vaig sorprendre, força interessant, perquè fixeu-vos que si mirem la A, la E i la O, és a dir, les vocals que abans d'ell, abans posava de relleu, tenim, sobretot en la A i la E, un 77% dels parlants, dels 30 parlants analitzats, on la tònica pertany al grup, o la postònica pertany al grup de la tònica i es diferencien les dues de l'àtona. Però després tenim la U, que o bé no és significativa, o bé, quan és significativa, només diferencia l'àtona de la tònica, però cap de les dues es diferencia de la postònica. I el mateix passa a la I, però a la inversa, és a dir, es diferencia l'àtona de la tònica, però no de la postònica, o no hi ha diferències significatives. Val? Què passa amb la durada? En la durada, evidentment, hi ha més variabilitat. Com veieu, no hi ha quatre categories com havia tingut abans, sinó que aquí teniu moltes més categories. Però fixeu-vos que, malgrat la variabilitat, tenim una que destaca respecte a les altres. Sí, amb un 56% dels casos, però és que la resta del 40% que queda, o del 44% que queda, està distribuïda en percentatges molt petits per aquí. Per tant, el que passa sobretot a la U, que té un 96,7% dels parlants, que són quasi tots els parlants, és no significativa la durada en aquesta vocal. O el que passa a la A, que tenim un 32% dels casos que no és significatiu, però un 38%, que ja se'n va al 70% dels casos, on l'àtona és diferent de la tònica,
però cap de les dues és diferent de la postònica. Val? Què passa amb l'amplitud? Bé, amb l'amplitud ja és més difícil de sistematitzar que la durada i que la F0. Per què? Fixeu-vos que jo no he normalitzat. Val? No he normalitzat perquè era el mateix parlant amb si mateix, amb les seves mateixes dades. Però estem parlant de tres sessions de parla espontània d'una durada d'un minut que potser, quan es feien aquestes gravacions, no es tenia en compte la mateixa distància entre el micròfon i la persona en cadascuna de les sessions diferents. Llavors, bé, l'amplitud, per poc que treballeu sobre ella, ja sabeu que encara que la normalitzem o no la normalitzem perquè és el mateix parlant, és difícil de concretar i d'analitzar correctament, així com la durada de la F0, crec que no, l'amplitud sí, i de fet les dades és el que demostra, no? Hi ha molta variabilitat, però no com abans, no com la durada, que aquesta variabilitat tenia percentatges baixos, sinó que aquí doncs, hi ha percentatges alts, un 30% d'unidó, 29 i 23% també d'unidó, no és significativa la A, la I, la U. La I, la U sembla que segueixen sent regulars en el seu comportament, però després aquí, quan la postònica està igual, està en el mateix grup que les àtones i diferent de la tònica, tenim només a la E. Bé, és difícil de sistematitzar. Conclusions, jo crec que prou clares és que la tònica i l'àtona sempre són diferents, excepte en el cas de la U, i també en l'àtona i la tònica. Però en el cas de la A, la E i la O, l'àtona, la tònica i la postònica són diferents. Llavors, que el més freqüent és que la tònica sigui igual que la postònica en totes les vocals, excepte en el cas de la I, que en la durada pues no hi ha diferència excepte aquell 38% que hem vist ara de la A, que es diferenciava entre àtones i tòniques, i que l'amplitud pues hi ha el que hi ha i hi ha molta varietat. Llavors, m'agradaria anar acabant en que necessitem més estudis de parla espontània. No sé com fer-los, la veritat. Vull dir, m'he variat molt a mi mateixa, com us deia, no he hagut de variar-me perquè no ha sigut un treball en grup, però moltes vegades sí que he consultat als meus companys d'investigació amb els altres articles. No? Tenim aquest gràfic aquí estret de la presentació d'una ponència que va fer el Joaquim Llisterri a Brasil, on es veu clarament que en l'accent en el que es treballa, sobretot, és la parla de laboratori, però en el que hauríem de treballar, perquè són dades reals, és en la parla espontània. Ja sé que és molt difícil treballar en parla espontània, però alguna vegada ens hem de tirar a la piscina i començar a analitzar parla espontània. Després també m'agradaria tenir una reflexió sobre els aspectes metodològics que deia el Joaquim Llisterri en aquesta presentació, que hi ha molts factors a l'hora de dissenyar una metodologia en l'estudi de l'accent en qualsevol llengua. Val? Llavors, què passa? Que els factors són tants i tan variables que comparar dues investigacions, encara que ens sembli igual, segur que no ho podem fer. És a dir, no és tan fàcil de dir, bueno, a no ser que sigui una rèplica exacta, però en una altra llengua. Per exemple, doncs no sé, el mateix que vam publicar nosaltres en espanyol, després es va publicar en italià i després es va publicar en francès. I bueno, aquí sí que és comparació del mateix mètode experimental entre llengües. Però per què? Doncs perquè teníem a la Sandra, que estava treballant amb l'accent en francès, amb la Sandra Schwab, o teníem a la Yolanda Alfano, que estava fent una tesi doctoral amb el Joaquim Llisterri, també va aplicar el mateix procediment experimental. Val? Llavors, he començat amb els clàssics i acabo també amb els clàssics, perquè ja en 1925 el Navarro Tomàs ja deia que l'acentuació i la desacentuació són termes relatius d'equivalència real molt variable. I, per tant, si és difícil sistematitzar l'accent a la paraula i l'accent a la frase, a la parla espontània ho hauríem d'afrontar totalment diferent. Jo ahir parlava amb la Sandra
i deia, però Sandra, nosaltres com no vam separar el timbre vocàlic a veure què passava? Perquè és, o sigui, si en 28.000 vocals passa que la I i la U tenen comportaments diferents a la A, E, O, potser també a la parla de laboratori també passa això, però no ho sé. Vull dir que l'article que abans mencionaven de la percepció de l'accent, que a la durada era un timbre vocàlic i a la intensitat era un altre timbre vocàlic, igual s'està reflectint en el que realment passa o he obtingut jo en la parla espontània. Val? Evidentment, l'accent lèxic no coincideix amb l'accent de les paraules dins d'un mateix grup d'entonació i m'agradaria, perquè ho vaig buscar totalment, perdoneu, a l'atzar, val? Aquí teniu un grup d'entonació d'un parlant, del parlant que havien anomenat parlant 14 de Vile, i fixeu-vos... Molt per ahí descansaos. Ho sentiu? Molt per ahí descansaos. Lo máximo que... Dice... Lo máximo que podamos para ir descansaos. Lo máximo que podamos para ir descansaos, ¿vale? Entonces... Llavors, què hi ha aquí? Clar, a mi el que m'agradaria que veiéssiu les tòniques i les àtones. Per això he anotat les tòniques i les àtones. Fixeu-vos. Comencem per les tòniques, que són les més poquetes i són les més fàcils d'identificar a partir de l'accent lèxic. Lo máximo que podamos, diu. Aquí tenim una elevació tonal. Aquí tenim, si ho veieu, perquè no veieu la línia de la intensitat, però sí que veieu l'amplitud a la forma d'onda, per tant, és fàcil de veure que aquí és intens, i la durada d'un i dos, 89 mil·lisegons de durada, una vocal en parla espontània, que normalment duran entre... Perdona, crec que estem veient el PowerPoint. No sé si ens volies ensenyar alguna cosa amb el Prat. Ah, doncs sí, doncs fa temps que estic sobre un Prat. Espera't. Aviam, deixo de compartir i comparteixo... Espereu, perdoneu, eh? Vale. Ai, però ara no he compartit el so. Porres, un moment. Vale. Ara veieu l'espectrograma i la forma d'ona? Vale. Doncs el que... Ho havíeu sentit o no? Lo máximo que podamos para ir descansados. Vale. Llavors, el que estava parlant-vos, així fantasmagòricament, perquè no veieu res, era que en aquesta tònica tenim una elevació tonal, no es veu molt bé, suposo, la línia groga, que és la d'intensitat, però sí que veieu l'amplitud d'ona, que ens indica que és una vocal intensa, i estava dient-vos que 89 segons en parla espontània, quan les vocals tenen un valor d'entre 50 i 60 mil·lisegons, d'un i dos la durada que té. Però ens anem a aquesta. Aquesta tònica ja no té ni elevació de to, ni tampoc d'intensitat, i si la comparem amb l'àtona que tenim al costat, la durada és la mateixa. Però veieu que l'àtona que tenim al costat sí que té una elevació tonal i sí que té una amplitud d'ona més elevada que no passa aquesta d'aquí. Per tant, segurament està rebent l'accent, el desplaçament accentual d'aquesta vocal d'aquí. Llavors tenim una vocal tònica que no desplaça l'accent, una vocal tònica que sí desplaça l'accent, una vocal tònica perquè deia para ir descansados, però resulta que aquí hi ha una elisió, malgrat que es diu que aquestes preposicions que són bisil·làbiques sí que són tòniques, doncs aquí, evidentment, ha elidit una part de la preposició, per tant, ja el que tenim tònic és aquest d'aquí, però no aquesta d'aquí. Per tant, és una tònica que ha deixat de ser tònica perquè s'ha elidit una de les vocals típic en parla espontània. La tònica d'aquí té una elevació tonal, té una durada 106 mil·lisegons d'un i dos, la durada que té, però d'intensitat és igual que aquesta, o igual que aquesta, o igual que altres vocals àtones que hi ha. I després tenim una miqueta el que mencionaven abans en l'article aquell d'Héctor Ortiz, que tenim una elevació tonal final
abans que s'acabi el grup d'entonació, amb una durada típica de les vocals en posició prepausal. Llavors, comparada amb aquesta que hauria de ser la tònica, què passa aquí, no? Si la sentim amb la nostra... No sé si la sentiu tònica o sentiu una tònica. Jo la sento com a les dues tòniques. Val? El que passa que, evidentment, aquí hi ha un allargament de la posició prepausal. Què us volia demostrar amb això? Us volia demostrar justament que no és fàcil treballar en parla espontània, però que d'alguna manera haurien de notar què és el que està passant en les vocals per grups d'entonació. Val? És a dir, quin és, o normalitzar a partir de l'F0 més alt o de la intensitat més alta o de la durada més alta i veure la relació entre els diferents grups d'entonació. Acabo amb això. Aquí teniu la... No sé si ara es veu el PowerPoint. No es veu el PowerPoint. Val. Val, us estava dient que acabo amb aquesta reflexió final, que ja us dic que no és una mena de conclusió, sinó que és una mena de oberta totalment a la discussió simplement del que m'he trobat, i aquí teniu tota la bibliografia que he fet servir en aquesta presentació. Moltes gràcies